llavors avui la idea és l'altre dia vam treballar al terra, avui estarem de peu tota l'estona. Ens anirà molt bé, per què? Perquè durant tot el dia, com ja sabeu, estem molta estona asseguts i així ens ajudarà una miqueta a estar més actius, no? Anem a començar a donar una miqueta de moviment a la nostra cadera, amb cercles amb un costat i cap a l'altre, i més sempre cap a l'esquerra. Molt amples. I ara cap a l'altre costat, cap a la dreta, igual, molt ample, és que tingui molt moviment, vale? Tant a la part de davant com a la part de darrere, que ens estiri els isquiotibials, aquí darrere, aquí. Molt bé, anem a donar una mica de joc a la nostra pelvis, davant, darrere, davant, darrere, vale? Sobretot que tinguem consciència cada cop més dels moviments que anem proposant, eh? Perquè així els podeu utilitzar al vostre dia a dia. Per exemple, quan ens sentem en una cadira, que sapigueu en quina posició es troba la vostra pelvis. Normalment es troba aquí, estem així. Precisament el que hem d'intentar és que estigui aquí, d'acord? En una posició on es respecti la curvatura fisiològica de l'esquena, sí? Aquí, molt bé. I ara comencem a simular que tenim la boca d'un cocodril, obro, canvi de posició baix, canvi, aquí. Sempre recordeu que traguem l'aire quan necessitem fer algun tipus de força. En aquest cas és quan obro les mans. Almenys ja la mirem cap endavant i el que farem és imaginar-nos que els nostres braços són una tovallola i la volem escórrer. Aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, aquí, aquí. I anem notant una mica de tensió als ombros. Aquí, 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 aquí. Molt bé. Perfecte. Ara, dos braços estirats. Ara imaginem que tenim dues cordes i primer tirem d'una, després tirem de l'altra. D'acord? Vam fer moviments així a nivell d'escàpula només. Molt bé. Sempre mirant endavant, el cor en una correcta posició, evitant que estigui aquí a terra, sempre aquí dalt. I relaxo. I el que anem a fer precisament és mobilitzar una mica la zona cervical. Mentó, hem pegat a l'esternón i des d'aquí a un costat a l'altre. Interioritza els cervicals, torna al seu lloc d'origen, aquí. Sobretot, que tinguem la consciència de que quan portem el cap cap endarrere és la posició idònia on hauria d'estar sempre la nostra cervical, una posició que en diem empaquetada, no? Com si volguéssim empaquetar la nostra mandíbula cap a una paret, sí? I aquí mantindríem la cervical amb la seva correcta posició, sí? L'occipital contactant amb un punt, la cervical en una bona posició, evitant gens per si sol. D'acord? Les actituds que denominem sifòtiques. Anem a continuar amb un treball de cames, activant una miqueta, i ho farem un tamboret. I el que farem amb aquest tamboret és amb les mans davant, arribar a seure i aixecar-nos. Seure i aixecar-nos. Seure, trec l'aire del pujar. Sec i pujo. Sec i pujo. M'interessa que us aixequeu perquè així tenim consciència de com col·loquem la cadera, eh? Ho hem comentat al principi. Molt bé.
bronze i la darrera, 12. Molt bé. Anem a seguir més amb el treball de cames i ara ens agafaríem el respal d'una cadira. I farem la cama esquerra davant, la dreta al darrere i farem 12 reverències en aquesta posició. Un aquí, treballa la posició de fons. Si és fàcil, mans al cap. I així estem treballant mobilitat toràcica, estem obrint la caixa toràcica i a la vegada estem treballant l'equilibri. Sí, ja anem sentint com van agafant temperatura les cames, eh? Molt bé. Dreta davant, esquerra darrere. Torno a començar agafant-me. Per agafant una mica, per agafar una mica la posició. I ara aquí em vegi bé. Mans al cap. Bé. Sí, ja anem sentint com van agafant temperatura les cames, eh? Molt bé. Dreta davant, esquerra darrere. Torno a començar agafant-me. Per agafant una mica, per agafar una mica la posició. I ara aquí em vegi bé. Mans al cap. Bé. Ritme continuat. Tenir les cames una mica més obertes del normal. Llavors, un cop estic aquí, estirem els dos punys cap endavant i llavors el que farem és portar el colze dret cap al genoll dret, sense arribar a tocar. Torno a dalt, trec l'aire al baixar. Veieu que la cama contrària queda totalment estirada i el tronc sempre mira a càmera, és a dir, no faig això. Sinó que sempre, amb el cap ben alt, orgullós de fer exercici. Vinga. Molt bé. Ens acompanyarà el jardiner, avui, sembla aquí. Molt bé. Bé. Sempre mirant cap endavant el genoll. Una i una. I l'última. Molt bé. Anem notant com van treballant les cames. En aquest cas era la part més interna. D'acord? Ara anem a fer una mica de treball d'equilibri conjuntament amb treball de força. D'acord? La cama esquerra és una columna. I això el que hem de fer primer és bloquejar-la després de doblegar-la una mica. La dobleguem una mica, ens fixem al terra, apretem fort amb el taló. Com apretem fort amb el taló, notareu que la part de darrere de les cames es comencen a activar, el gluti sobretot, eh? Aquí, apreto, apreto, i aquí el gluti s'activa. I el que faig és portar la cama esquerra cap endarrere. I no la moc, no la moc, però a la vegada noteu que, que el gluti de la cama esquerra també treballa. Però en aquest cas no amb una funció estabilitzadora, com està fent la cama esquerra, sinó amb una funció d'extensió de la cadera, sí? Extendre la cadera. I mantinc aquí la posició. Molt bé. Aquí el que estem fent és treballar el gluti amb les seues dues vessants, d'acord? La vessant del moviment i amb la vessant de mantenir una posició, una funció estabilitzadora. Segueixo mantenint aquí i canviem la cama. Falco la cama dreta, doblego una miqueta, preto el taló, per conseqüència activo el gluti i ara estiro la cama esquerra per extendre la cadera esquerra. Molt bé. Ara el nostre cos és possible que estigui preguntant què collons estem fent, perquè no ho acaba d'entendre, no? Li estem proposant funcions estranyes, moviments nous, i llavors el que busquem precisament amb això és un aprenentatge. Encara que sigui tard,
sempre estem a temps d'aprendre nous moviments i ensenyar-li al cos, educar-lo més que ensenyar-lo, a recuperar patrons de moviment que havia perdut. Aquí. Segueixo mantenint aquí, fent força... i separo. Molt bé. Molt bé. Ara el que anirem a fer és a donar una mica de mobilitat a la nostra cadera, d'acord? La cadera està molt bloquejada perquè al passar moltes hores asseguts sempre està la cadera en una mateixa posició, que és aquesta aquí, sí? La que hem dit abans. Per tant, el que hem de buscar precisament és donar-li el moviment oposat i mantenir-lo en posicions que li sigui complicat mantenir-se, no? Tenim el tamboret davant i el que farem ara és anar a buscar, tocar amb el tamboret i aixecar-nos. Ara veieu que estem baixant una mica més del normal, que sí? Perquè estem intentant millorar la nostra mobilitat de la cadera. Sí? Precisament amb el moviment de flexió. Com més obertes tinguem les cames, més separats dels peus, més fàcil serà mantenir la posició. Però precisament el que hem d'anar buscant cada vegada més és que puguem mantenir la posició en un espai més reduït, sí? Perquè això voldrà dir que la nostra mobilitat millore. Seguim una miqueta, poc a poc, perquè són moviments, ja et dic, controlats, eh? Controlats. Si algú té algun problema als meniscs, ha patit de lligaments, aquest moviment és millor que l'evitem. I el que farem és mantenir una posició una mica més estable fins als 90 graus. No? I als 90 pujo. Si no hem patit cap lesió, sempre és important, encara que sembli que sigui tard, educar els genolls que puguin fer aquest moviment. Molt bé, l'última. I descans. Molt bé. Traguem d'aigua, vale? Perquè portem una estona en moviment, bevem una mica, ens aixuguem i continuem. D'acord? Ara, tornem a separar la funció de les cames. Una cama fa una cosa, l'altra fa una altra. La cama esquerra torna a ser un pilar. D'acord? I en aquest cas el que farem ara és estirar la cama dreta com si tinguéssim al final del terrat alguna cosa de molt valor i volguéssim arribar-hi. Aquí, veieu? Aquí. Però l'altra cama no es mou. Per tant, el que jo no puc fer és acompanyar. Sinó que el que jo he de fer és fixar-me en que em vull quedar aquí i l'únic que es mou és la cama que s'estira. I aquí el que començarem a notar és el treball del gluti mig, vale? La part lateral del gluti, perquè és un estabilitzador de la cadera. I està demanant a la cadera que no es mogui, d'acord? Seguim aquí. Vinga, treballa en aquest gluti. 8, 9, fins a 12, apretant fort el taló al terra, eh? 10, separo, 11 i 12. Molt bé. Estenc, relaxo, agafo temperatura, la cama, molt bé. Doblego una mica a la dreta, miro endavant i torno. Peu esquerra, ben estirat. Cama dreta, ben falcada. Melic, mira la càmera. Nosaltres, mira la càmera. Molt bé. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 1, i 12. Molt bé, molt bé. Què necessitem ara? El nostre pal d'escombra. En aquest cas no per fer mobilitat, sinó que ens servirà com a suport. El que farem amb la cama, amb el braç dret, és agafar-nos a la part alta del pal, deixar reposar la mà. I llavors el que anirem a fer amb la mà esquerra és com si volguéssim anar a agafar alguna cosa del terra. De fet, a mode d'estímul ho podem fer. Per exemple, jo m'agafaré un paquet d'arròs que tinc aquí preparat. I el que he de fer cada vegada és mantenir la cama dreta, ara ho veureu, estirada, anar recollint el braç esquerre, el paquet d'arròs, recullo, torno. I el torno a deixar al terra, torno a pujar. Si el pal us queda una mica llarg, l'agafo més a la zona del mig. I des d'aquí, l'agafo, torno. El torno a deixar, el torno a agafar. Sempre l'esquena recta, eh? No es val fer això. No es val amagar-me, sinó que sempre
El pit, orgullosos, eh? Orgullosos de fer exercici, traient pit. Molt bé. I el deixo. Tornem. Hem de notar treball de la part de darrere del genoll, de la cama esquerra, la que està recolzada, eh? I l'estiro. I torno. Molt bé. I l'última, l'estiro. I el recullo. Anem a canviar de cama. I ara mantindrem faltada la cama dreta. Les esquerres serveix de recolzament. I s'estirarà la cama esquerra. Jo, com que no soc molt flexible, veureu que se'm doblega la cama. Però és per un tema de flexibilitat, d'acord? Per tant, cadascú té les seves limitacions. Aquí sí? Agafo. Recullo. Agafo, si puc, i et dic no flexiono el genoll. Torno. Esquena recta, orgullosos, traient pit. Molt bé. Esquena recta. Tornem. Molt bé. Molta força amb el taló de la cama de recolzament, eh? Molt bé. Tornem. Molt bé. Tornem. Molt bé. Agafarem dues vegades més. Deixo una. Agafo. I ho tornem a deixar al terra. Molt bé. Descansem. Superbé. Recollim el paquet. I anem a continuar. Com anem? Avui és una mica més intens perquè no estem parant, eh? Anem un darrere l'altre, sense parar. Ara, anem a activar una musculatura que se'ns és molt difícil d'activar, que és la que anomenem del tríceps oral, el baixó i darrere. Com s'activa? Molt fàcil, anem de puntetes, d'acord? Com ho farem? Farem un doble moviment. Farem una sentadeta i ens mantindrem de puntetes 3 segons. Baixo, pujo, mantinc, 1, 2, 3. Baixo, pujo, 1, 2, 3. També trec pit, eh? Ja ho veieu, sempre orgullosos. Pujo, 1, 2, 3. Baixo, pujo, 1, 2, 3. Baixo, pujo, mantinc, 1, 2, 3. Baixo, molt bé, pujo, mantinc, 1, 2, 3. Dues últimes, aguanto oral, 1, 2, 3 i la darrera, baixo, mantinc dalt, 1, 2, 3. Ara no us he dit res de la respiració. Quan havíem de respirar? No sentiré la resposta, però imagino que tots m'heu dit quan pujo, de baix cap a dalt, perquè és el moment que l'hem de treure, val? Anem interioritzant conceptes, sí? Tornem a agafar el pal. Ho farem més complicat aquesta vegada, va. Tinc una taula aquí davant i el que em servirà és per ajudar-me a fer una planxa, d'acord? Què és una planxa? El moviment aquest que fem aquí de treball abdominal, sí? El que fem aquí al terra, però que en aquest cas el farem a la taula. El podem fer a la taula o també amb dues cadires, ja no hi ha problema. Què farem ara? Mantindrem una posició de planxa, no es val estar aquí ni aquí, sinó que hem de notar que l'abdominal està treballant. I des d'aquí veieu que estic de puntetes, estiraré la cama esquerra dreta, anem de boca cap endarrere, 15 vegades. Una, dos, tres, quatre. Si he de notar el baixó de la cama esquerra i el gluti de la cama dreta. 8, 9, molt estirat. 10, 11, trec l'aire al separar-me. 12, 13, 14 i 15. Canvi de rol. Sempre la punta del dit viene cap a la tíbia, és a dir, no va estirar el peu aquí perquè tocaria el terra, sinó que cap a dalt, punta cap a dalt. 6, 7, molt bé, 8, 9, 10, 5 puntines, 11, 12, 13 un parell, 14 i 15,
Molt bé. Anem a fer l'últim exercici i llavors us proposaré un repte dels més atrevits, a veure si en surt. Ara el que buscarem, imaginem que tenim els tres quadrats que seran per la zona on treballarem. Nosaltres estem en un punt mig i el que farem cada vegada que obri una cama és com si anés a buscar una cosa del terra. Una, la recullo. Dos, la recullo. La recullo amb una banda, me la passo a l'altra mà, la deixo a l'altra banda. Recordeu que sempre pit mirant a la càmera. No s'hi val fer això. Sempre pit a càmera. Aquí. Anem millorant la nostra mobilitat. Molt bé. Molt bé. Vinga. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Dos i dos. Una. Una. Dos. I dos. Perfecte. Molt bé. Aquests quàdriceps, aquests glutis, avui les cames tenen temperatura, ja. Repte. Us ensenyo una nova forma d'estirar-nos al terra i de tornar-nos a aixecar. Intentarem estirar la cama dreta, com hem fet a l'exercici, tot el que puguem i portar la mà dreta cap al terra. Com si anéssim a fer una sortida de velocitat a l'Olimpiada. Baixo. Pujo. Veieu que baixo i ja tinc un punt més de recolzament al terra. Això el que m'ajudarà és que l'altra mà es col·loca, torna a la cama. Sí? Tornem a dalt. Estiro cama dreta cap endarrere, peu dret cap al, mà dreta cap al terra, i ara mà esquerra i peu esquerra llisca. Ja estem al terra. Què faríem per aixecar-nos? Genoll esquerra, llisca cap endavant, mà esquerra, ajude! Per aixecar-nos hem d'intentar ficar el que puguem, el taló al terra, per aixecar-nos. Sí? Des d'aquí, amunt. Aquí, amunt. Sí, faríem una planxa i m'aixeco amb l'altra cama. Cada vegada canviant la posició. Vale, aquest és un exercici que anirem a poc a poc incorporant, però que ens ajude a pujar i baixar amb facilitat del terra. Un moviment que necessitem poder-lo fer amb la màxima fluïdesa possible i que no sigui un problema. D'acord? Anem a estirar una miqueta, ens estirarem al terra. Tres moviments molt ràpids. Molt comuns, però això no vol dir que no els puguem fer cada dia. D'acord? Des d'aquí. Pujo el cul amunt, m'agafo les mans, dits cap endavant, apreto els glutis i mantinc la posició dalt. Vale, avui hem fet moltes flexions de cadera, sentadetes, i ara precisament estem fent el moviment oposat, que és estendre la cadera. Això es diu treball compensatori. Aquí. Molt bé. Em giro, penso al terra. Tiro la mà esquerra i amb la mà dreta m'agafo el peu dret. I aquí faig força amb el peu contra la mà. Aquí, per la part de dins de la cama, sempre. Aquí. Mantinc aquí. Canvio a l'altra. Agafo amb la mà esquerra el peu esquerre. Estiro, allargo la columna. I acabo els genolls des d'aquesta posició, apretant el cul a dalt i intentant anar buscant els dos dits, tocar-me els talons. Si no m'arribo, m'entrellaço les mans i des d'aquí intento separar les mans del cul. Aquí. I mantinc la posició mirant endavant, apretant fort els glutis per extendre la cadera. Vale, no és mal estar aquí, sinó que estic sempre estirant tota la part anterior del cos. Aquí.
vale? Unes 8, 10 respirades, vale? Mentre jo parlo, seguim fent aquest exercici. Molt bé. Superbé la sessió d'avui, més intensa que les altres. Seguim amb el principi de progressió que vam comentar a l'inici de setmana, ja que el dissabte, que farem una sessió conjunta per Instagram, la farem directe, espero que t'hi uneixis, en mode sobretot col·laboratiu per tot el que està fent l'Ajuntament. El que farem és una sessió ja d'una horeta. Què vol dir? Que serà no més intensa, sinó que més completa, perquè tindrem més temps de fer mobilitat, més temps de que provem nous exercicis, i com que ens podrem comunicar, podreu deixar-me escrita qualsevol cosa que necessiteu, que tingueu algun dubte, que tingueu el que necessiteu. D'acord? Això ha estat tot. Ens veiem dissabte a les 11 i que acabeu de passar molt bona setmana. Gràcies.